Recta final per a les fogueres de Sant Joan. D'ací a un mes lliurant l'emocionant dia de la planta i per això avui hem volgut entrar al taller del vigent guanyador Paco Torres. L'any passat portà a la glòria la foguera Baber els Antigons. És hora de donar forma, envernissar i pintar. Queden 30 dies per veure esta foguera de Baber els Antigons coronada, perquè de corones i lluites de poder va la proposta d'enguany de Paco Torres que veiem en la maqueta. Amb ella vol revalidar el primer premi a Alacant. Va ser una alegria, com te dia, grandíssima, no? I sobretot molta satisfacció perquè el treball d'ells durant tot aquest temps ha sigut de molt d'esforç, no? I aconsegueixes al final que els somnis de tot el món se complissin. Fou el primer premi en la història de la foguera, però té bones expectatives amb el que plantarà ara amb Paco Camollonga de la mà. Mos ha costat, no te vaig enganyar, perquè al final venien d'un treball que era molt bo i això mos ha fet ser molt exigents, no? I finalment crec que han trobat un treball molt diferent que a mi me té molt content. Però han sigut mesos complicats des de falles. Va dir adeu a la secció especial de València i ha hagut de gestionar eixe buit mentre construïa esta foguera. El compromís amb Alacant està intacte. Fins i tot ja l'han renovat per al 2027. Tenim una sensació de síndrome, no? De dir, ostres, mos han deixat açò, han sigut molts anys i al final en el dia a dia és on estem bé, no? En el taller, preparar els treballs. Esta és la primera figura que eixirà del taller. Avui dormirà ja a l'exposició del Ninot. A les altres els queda poc més de 3 setmanes per a tocar carrer.